Des de l'equip de govern i des de l'Ajuntament de Montcada vam creure que era positiu i era una actuació bona per a la ciutadania fer una jornada de 3 dies de portes obertes a la piscina municipal perquè 350 persones cada un dels dies pogués gaudir de forma gratuïta de la piscina. És cert, i acceptem el nostre error, que en el dia d'ahir, que va ser el primer dia de les portes obertes, no vam preveure l'aglomeració i l'afluència de gent que va haver i per tant no vam preveure les mesures de seguretat. Però el dia d'avui estava tot controlat. Teníem voluntaris d'ADF, voluntaris de Protecció Civil, policia local i els treballadors i treballadores de la piscina que estaven donant números per les entrades. Malauradament ens hem trobat amb un grup de minoritari, però amb un grup que ha començat amb unes accions incíviques, increpant, insultant, faltant el respecte i inclús amenaçant no només els voluntaris de Protecció Civil, d'ADF i els treballadors de la piscina, sinó també a la policia local. Malauradament, perquè creiem i estàvem convençudes que era una acció positiva, el que fem és a partir d'aquest moment tancar i clausurar la piscina municipal aquests 3 dies de portes obertes i és una llàstima que al final sempre acabin pagant justos per pecadors.